sempre que llegeixo un conte de l'avi és com si estigués veient l'avi. Sí, sí. Vull dir que el protagonista recorda molt l'avi. Sí. Jo me l'imagino a ell, fent tot el que va explicant, no? Sí. El procés de portar la lluna al dormitori d'en Joan va ésser laboriós. Pel dalts i baixos, com totes les grans empreses. El meu pare obria l'aixeta del pensament i li rejava l'obra, Absolutament. Moltes de les coses que deia, o les ha pensat, o les ha somiat, o les ha sofert. L'interès per la lluna els va venir de sentir-ne parlar la gent gran. Cada vegada eren més freqüents les converses sobre coets i cosmonautes. Per a mi, Caldés és el gran maestro del conte contemporani català. I ell va ser un dels primers que escrivia a l'estil de realisme màgic. Ja la tenien allí. Movent la superfície de l'aigua, feia l'efecte que bategava. El meu avi era el Pere Caldés. El conte Des del cel cap a baix se li va acudir al meu avi un dia que jugàvem a fer un telenotícies. Jo vaig dir que una estrella havia caigut del cel i que una senyora que es tenia la roba l'havia trobat i no sabia què era. I llavors arriba una nena que es diu Diana. Que es diu Diana? Sí. I llavors diu, però que no ho veieu, que això és una estrella, se l'ha de tornar al cel ràpidament perquè si no es morirà. I llavors doncs la... I és molt típic dels contes de Caldés, que són els nens i a vegades els vells que comprenen la fantasia. Sí. Amanda Bath es va llicenciar en Estudis Hispànics a la Universitat de Bristol, a Anglaterra. Després de viure una temporada a Barcelona, va decidir dedicar la seva tesi doctoral a l'obra de Pere Caldés. El llenguatge d'en Caldés és molt especial, és molt clara i il·luminada. És fàcil d'entendre, que per mi, com al principi, com a estudiant de català, em va agradar per això. Però també amb una profunditat que... Exacte. És el que jo també penso. Sí. Que sembla que sigui tan fàcil i... Però en canvi no diu res banal. Són sempre coses molt serioses i molt... Sí. I és qüestió de mirar-ho si vols. O si no, llegeix un conte i entretenir-te, que és allò que segurament Pere Caldés diria que... Passar-ho bé. Llegeix i passar-ho bé. Sí. Pere Caldés i Rossinyol neix a Barcelona l'any 1912. Els seus pares li encomanen l'interès per les lletres i per les arts gràfiques. Amb 17 anys, ingressa a l'Escola de Belles Arts i a classe coneix el qui serà el seu gran amic de joventut, l'Enric Closelles. Tenia coses de nen, sí, sí. Potser perquè també el ser fill únic també ho devia ser malcriat i tenia coses així de criatura, sí, sí. I parlant era una màquina. Sí. Hi havia alguna assemblea d'estudiants, i llavors ells, quan anàvem cap a casa les nòvies, llavors ell explicava la sessió que havíem tingut i em deia, i l'Enric tot de cop s'ha aixecat i ha dit no sé què. I jo no em havia aixecat ni res, no, però és que ell tenia una imaginació tan tremenda. L'Enric i el meu pare eren com germans.
germans. Sempre es havien estimat com a tals i el fet de casar-se amb dues germanes encara va fer molt més íntima la relació que havien tingut. Dos nois molt trempats, sí. Vull dir, esclar, jo tenia, tu tenies 16 anys. 17. En tenia 14. I en Pere que en tenia? Un sí, mes o dos. Tenia 18, el Pere tenia un any. I era la primera vegada, era tot un grup que anàvem d'excursió, sempre és divertit, no? Clar, les tres germanes. En Pere i tu. En Pere i jo. La Mercè era molt eixerida, no era una bellesa, però era molt atractiva, sí. La mare era capaç d'anar-se'n amb una tribu d'índios i al cap de 24 hores ja està amb les plumes i les llances donant la volta. En Pere se'n va enamorar de seguida. Són tota una sèrie de records que fa tants anys. Però sí que ens ho passava molt bé. I tant. En Pere i la Mercè es casen l'any 1935. Caldés es guanya la vida com a dibuixant. I el juliol de 1936 publica un recull de contes, el primer Arlequí. El conte que dona títol al llibre l'havia escrit quan tenia només 14 anys, però Pere Caldés ja hi demostra l'estil i l'imaginari que caracteritzaran tota la seva obra literària. A l'avi un dia li va descobrir un conte que havia escrit i va llegir perquè era el primer Arlequí. I el meu avi es va transformar perquè se'n va anar a veure la seva dona i li va dir: Teresa, ens pensem que tenim un fill que és dibuixant i és escriptor. El naixement del seu primer fill coincideix amb l'esclat de la Guerra Civil. En Tisner, un amic d'infantesa, convida Pere Caldés i Enric Closelles a col·laborar en la revista L'Esquella de la Torratxa com a ninotaires. Poc temps després, Caldés i Closelles s'allisten voluntaris al cos de carrabiners i també junts publiquen la crònica de guerra Unitats de Xoc. Sí, l'Unitat de Xoc, esclar, és una cosa molt viscuda, perquè vam anar tots dos, va ser quan vàrem anar a Terol i tot el temps que vàrem estar fent de carrabiners, oi? Que hi ha una foto que estan tots dos vestits de militar i que es veu claríssim que no podien guanyar, La cosa més antimilitar que he vist en la vida. Durant la guerra, Pere Caldés normalitza l'ortografia del seu cognom. L'any 39 deixa la dona i el fill a Barcelona i fuig a França, on es retroba amb en Tisner i la seva germana, la Rosa Artís. Mentre que els Artís decideixen exiliar-se a Mèxic, Caldés es queda meditant els seus plans de futur. A Barcelona, la família espera notícies seves. Aquestes cartes que estan escrites estan fetes amb la lletra de l'avi Caldés. Observareu que l'avi parlava en primera persona com si parlés en el meu lloc. Març de 1939. Què ha passat? Ha acabat la guerra, però ni la mare ni els avis estan gens contents. No veig el pare. Sento que en parlen molt, que l'estimen molt i que esperen rebre carta seva amb molt d'interès. La decisió de marxar a Mèxic la va prendre el pare, ben bé, La meva mare va anar darrere, diguem-ne. Que podia accelerar la marxa de la meva mare cap allà, el fet de que el meu pare comencés a veure un barros o així, és possible. Però llavors ens fiquem en una novel·la romàntica que és més difícil, no? El meu pare va viure a Mèxic 23 anys i és allà on vam néixer el meu germà Raimon, la Glòria i jo. A Mèxic, Pere Caldés s'integra amb facilitat en el nucli de la família Artís. L'any 1943 es divorcia de la seva primera dona per formar una nova família amb la Rosa, l'amiga d'infantesa retrobada a l'exili. Ells, quan es van conèixer a l'escola, i que entre les nenes hi havia la superstició, la brometa, que la nena que li girés l'anell en el nen s'hi casaria. I llavors la meva mare ja li agradava al meu pare i va anar allà
i li va girar l'anell, aquella edat, els nens i les nenes que ni es parlen, el meu pare va dir, però què fas, què fas? Diu, res, res, res. I efectivament es van casar. Venir a llançar és... venir a aquesta platja és recordar quan érem petites, sí. I és automàticament pensar en els avis. En els avis. Sempre. Sí, jo crec que van estar enamorats, bueno, sí, sí. Fins a l'últim moment, però enamorats com el primer dia. Perquè és realment una relació que tenien superapassionada, però clar, no es podien veure, el meu avi i la meva àvia, perquè clar, el meu avi estava casat. I clar, en aquella època ja es veien pràcticament en la clandestinitat. I jo això no ho sabia, va ser quan vaig llegir les cartes que era així. Per això dic que és que realment eren fets l'un per l'altre. Sí. Sempre penso que era una parella, bueno, de cine. Per nosaltres eren molt importants. O sigui, vam tenir molta relació i durant la infantesa va estar molt lligada als avis. Sí, sí, sí. A més, és que anar amb els avis era una festa. Era una I ens festa. Veiem moltíssim, no? Però anem a casa de l'Ai Pere i la Guerra. I era, bueno, era allò s'ensorrava, quan anàvem a casa dels avis. O quan venien a casa, o l'estiu aquí llançar. Sí, sí, sí. Bueno, era... Jo recordo que quan érem petits, per exemple, la meva mare, si a l'escola no teníem 9s i 10s, era un drama. En canvi, no, és que no podia ser, és que ja anàvem... En canvi, el pare és que res, deixa'ls estar, que siguin feliços, li era ben igual, quan més suspensos, més us estimo. I era diferent, era un pare diferent, era durable. A l'exili, Pere Calders treballa de publicista. També col·labora en diverses revistes catalanes i mexicanes on publica articles i contes. La seva vida transcorre dins el cercle més íntim que forma, quasi exclusivament, la família. A prop de casa hi havia 3 parcs. Hi havia un que es deia Ángela Peralta. El parc de Polanco, que anàvem en bicicleta o fèiem anar en un estany les barques, i si no, anàvem al parc de Chapultepec. Constantment amb la màquina de filmar i de retratar, ens perseguia per tots els racons filmant-nos i retratant-nos. I era tan habitual veure-la així que potser ja ni ens fixàvem. I els diumenges a la tarda ens reuníem tots a casa del germà de la meva mare, l'oncle Arcadi. També hi anava l'oncle Tisner amb els nanos. El meu pare i els meus oncles es posaven a jugar a escacs i nosaltres, que érem 11, entre tots els cosins, doncs, a fer el boig per allà. Era boníssim. No, anaven jugant a una velocitat com si anessin amb aquelles partides ràpides. De cop els hi queia el rei, i no el trobaven i, bueno, jugaven a escacs sense el rei. I anaven cantant cançons que no es poden reproduir perquè eren de boig completament, que se les inventaven. Com ho deia allò, el Tisner? Mariposes en flor que volai sin motor. Sí. Coses així. Ells dos se venien moltíssim i veure'ls junts i sentir-los conversar i tot això és que no tenia preu. Es parlava molt de Barcelona, molt, perquè la presència dels avis era constant, i del meu germà gran, el Joan, perquè s'escrivien regularment i llavors enviava fotografies al pare de nosaltres cap allà, i els avis, doncs, del Joan i dels avis cap aquí, i les cartes, això sí. No havia renunciat a mi en cap moment, el pare, ni a mi ni als seus pares. Aquesta carta de l'avi, si mai per casualitat es retardava 2 o 3 dies, ocasionava un autèntic Sant Quintín a casa, perquè l'avi agafava l'atac de cor, que deu haver passat, que la meva àvia agafava freqüents atacs de cor. L'any 1954, Pere Calders escriu Cròniques de la veritat oculta. Amb el suport des de Catalunya del crític literari Joan Triadú, Calders presenta el llibre al Premi Víctor Català i el guanya. És el primer llibre de Calders que es publica a Barcelona després de la guerra i el que marca l'inici del seu reconeixement com a escriptor. Ell publicava coses a Barcelona i ja tenia coses publicades quan va arribar a Mèxic, perquè ell va començar a publicar de molt jovenet. El que passa que no era una cosa que ens en parlés en absolut, no. No, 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 no. Sí, per mi era l'avi Pere, no era el Pere Calders, era l'avi Pere. Exacte.
i ja està. I sí, sempre l'havia vist amb la màquina, escrivint i... Sí, aquí llançar, per exemple. Sí. Jo el recordo escrivint a màquina a la nostra habitació, a la taula que teníem a la nostra habitació. Sí, sí, els matins, que és quan ella escrivia, no? Sí. Que va agafar l'hàbit aquest, doncs escrivia ja de molt jove. Jo quan el vaig descobrir em vaig quedar absolutament impactada, perquè, vaja, em va impressionar. Com a persona m'havia impressionat sempre, però com a escriptor em va impactar i m'impacta sempre que llegeixo constantment. Jo com a escriptor el vaig descobrir de casualitat quan tenia 21 anys, perquè, bueno, sé que escrivia, però pensava que era de quarta o cinquena línia, i deia, mira... I quan el vaig llegir em vaig quedar garratibada, perquè el vaig telefonar i dic, pare, diu, què passa, què passa? Dic, res, que ets un monstre, ets un geni. Dic, però què dius ara? Diu, sí, és que t'acabo de llegir uns quants contes i no me'n sé venir. Que la seva manera d'escriure era una cosa tan visual, com que ell era dibuixant de tota la vida. I algunes imatges dins dels contes són... Te les pots imaginar sí, ben bé. Sí. Això d'un nen que dibuixa una porta amb guix, i obre la porta i és tan sí, visual. Sí. El meu pare el que tenia, un ull com la màquina aquesta, que no es limita a veure, sinó que registra, de més. Moltes vegades es tracta d'un home ciutadà, una mica tímid, que potser per a Caldés mateix. Segur, sí, sí. Els veïns, els grans, el nen que fica el cap a la barana i no el pot treure, l'altre que era un coronel, eren els veïns que teníem. O sigui, l'imprevist del carrer número 10, per mi té número, val més 119. Xamfrà Provença. Però els contes mexicans no són així, són contes mirant sí, sí. D'una observació de lluny. Però té sentit, vull dir que... Sí. Perquè sí. Com que realment quan van estar a Mèxic no van estar gaire en contacte, es feien només amb els catalans, doncs potser és dir... Potser així, oi? Sí, sí. Potser perquè ell hi va anar pensant que era un temps curt, que allò no havia de durar gaire, que la dictadura s'acabaria, que allò era un trànsit molt curt i que no ens hi havíem d'arrelar perquè no s'hi va sentir mai com a casa. Després de viure 23 anys a Mèxic, el 1962 Pere Caldés i la seva família tornen a casa. El viatge en vaixell fins a Bilbao dura un mes. A Bilbao agafen un tren cap a Barcelona, on es produeix l'esperat retrobament amb els seus pares i el seu fill gran, el Joan. Oh, jo contentíssim, home, torna el pare, mare de Déu, escolta'm, era una cosa... A mi com si haguessin dit la vinguda de Jesucrist altra vegada, que ens n'han parlat tant i que tots l'esperem, doncs a mi m'havien parlat tant que jo l'esperava amb gran il·lusió. A nosaltres havíem de trobar Disneylàndia, perquè allò era el millor. És que quan anem a Barcelona podreu fer això, quan anem a Barcelona podreu fer allò, aquí no podeu anar sols perquè és un perill, allà anireu sols per tot arreu, això, allà és fantàstic, aquí les taronges són aquí, allà, allò que deia la mare, llavors vam arribar aquí, això és Disneylàndia, això, quin fred que fa, això no es pot resistir. Jo tenia una imatge del pare quasi bé venerable, insuperable, algo tremendo, i en aquests casos es corre el risc de que la realitat et decepciona després. Pues jo he de dir amb tot orgull que l'únic que em va decepcionar el pare és que vaig trobar baixet. Només un any després del seu retorn, Caldés guanya el Premi Sant Jordi amb la novel·la L'ombra de l'atzavara. I el 1966 publica Ronda Naval sota la boira. Havia trigat anys a enllestir aquesta novel·la, però al final es va quedar especialment satisfet. A Catalunya, Caldés tampoc no viu d'escriure. Treballa de director comercial a l'editorial Montaner i Simón, on té com a col·laborador l'escriptor Jesús Moncada. Ens vam divertir moltíssim perquè treballar amb en Pere Caldés era una aventura cada dia. Era una persona amb una imaginació rapidíssima i que a vegades veia coses que els altres no veiem. Sortia a voltes del despatx esverat perquè acabava de llegir a la premsa una notícia increïble, no? I, és clar, i anàvem nosaltres, llegíem la notícia
I no, però és que ell només amb una paraula se li disparava la imaginació i construïa tota una història que no tenia res a veure amb el que realment deia la notícia. Sempre em deia, tu has de seguir, has d'escriure com d'acord amb el que tu vols fer i amb el teu món, i mai no va provar de fer de mi un deixeble. Ell em deia a mi que ell escrivia per si mateix i que... Sí, exacte. Procurava evitar seguir altres estils i escrivia per a ell. Exacte, per sí, ell. Sí, sí, sí. I si al món li agradaven, molt bé, però si, però no, si no, mala sort. Bé. Exacte, sí, sí. Tenia una capacitat d'embolicar el lector, té una capacitat de ficar-te dintre del seu món que hi entres gairebé sense adonar-te. A més, era una cosa que ell hi disfrutava molt i no ho feia... No patia per això, així com hi ha escriptors que hi ha la musa. Exactament. I la por davant del paper en blanc i no sé què. Ell ho feia perquè li agradava i s'ho passava bé. Sí. Un desig fet realitat, una estrella que cau del cel, una finestra oberta als somnis, la tecnologia, el crim i l'humor. Miralls, rellotges i naufragis configuren l'imaginari de Pere Calders, un món on es fonen fantasia i realitat. Per mi un bon conte té tant mèrit com una bona novel·la. I reunir, aplegar un recull de contes d'una qualitat tan alta i sostinguda com, per exemple, les Cròniques de la Veritat Oculta, això passa poquíssimes vegades. Jo, a la tesi, vaig arribar a una conclusió que va ser que Calders va ser un dels primers escriptors a l'estil realisme màgic. És que des dels anys 30, 1930, escrivia a un estil que després altres autors com García Márquez, Julio Cortázar, van fer molt famós. És clar, escrivien ells en castellà. Sí. I una conclusió que vaig fer és que si el Calders hagués escrit en el castellà en lloc del català, potser seria molt més reconegut mundialment. L'any 1978 s'estrena a la Sala Villarroel de Barcelona l'obra Antaviana, un espectacle de degoll de gom basat en contes de Pere Calders i amb cançons de Jaume Sisa. Jo vaig veure Antaviana al teatre quan tenia 4 o 5 anys, era molt petita. Bueno, el que crida més l'atenció, clar, evidentment, és un arlequí, no? És el vestit de colors. I bueno, m'agrada molt perquè comença ballant i se sent la cançó de l'arlequí. És aquella que diu paleta de races, mirall de tots els filtres, espurna divina, caldera de l'infern. Paleta de races, mirall de tots els filtres, espurna divina, caldera de l'infern. Regues la terra de mostres ben... I tot són paraules així, com molt ben lligades i molt maques, tot molt fantàstic, molt com els contes de l'avi. Arlequí, quan obrires la finestra, fou declarada la guerra original. Auca de somni, projecte d'aventura, flors entre runes sobre àtic paradís. L'Arlequí decapitat. Tu te'n recordes, això? Quan parlava, no? Els ulls tenia com un espurneig, tenia com un brillo tan especial, els ulls, no? Bé, tu també el tens una mica, ara, encara que t'estic mirant, eh? Però sí, tens un aire molt caldercià, eh? Sí, em fa molta gràcia saber la vostra relació amb l'avi i, bueno... Mira, nosaltres el vam trucar, devia ser l'any 77, 77 sí, o 78. Encara estan fent noble de classe. Ja era 78. I l'home, clar, bueno, la situació de la cultura en aquest país era tan lamentable que un gran autor com ell estava, que vam tenir molts problemes inclús per trobar els seus llibres. Bueno, nosaltres, evidentment, consideram que era un gran autor i, en canvi, ell ho va acollir amb moltíssima il·lusió, amb moltíssima humilitat, amb el sentit que ens va deixar fer el que vam voler, que quan va venir a veure-ho, normalment estàs amb l'autor que dius ai, ai, ai. No sé si recordeu, pocs dies abans que venia un assaig. No, el dia abans. Això m'ho volia preguntar, perquè ell us venia a veure. Perquè ell, al principi, quan nosaltres vam proposar, deia que
com era possible, perquè ell no s'havia plantejat mai, no, que els seus... No recordo que va dir que, bueno, diu que hi hagi sort, que la sort existeix, recordo molt aquesta frase, la sort existeix, per tant, doncs, a veure si demà tenim sort. Una vegada, un nen que es deia Abel es va inventar una paraula nova. Antaviana. Antaviana. Home, nosaltres sempre dèiem que era passar del teatre en blanc i negre al teatre amb colors. Yeah. Era com sortir d'això de que el teatre era només militància ideològica i política a poder fer un acte de creació lliure d'aquesta obligatorietat, no? I això, en aquell moment, jo crec que va ser un bon moment de canvi. I d'Antaviana heu guardat més vestits i... Els vestits estan tots guardats. I aquí hi ha la... I això és la fada. Tu la sabies fer anar, eh? Que s'ho posi ella. Tu també has fet dansa, no? Sí, sí, sí. Ara ho podràs demostrar. És complicat, eh? Si t'ofegues, ara... si t'ofegues ens ho dius, eh? A la de tres. Ràcala! Ostres! Per la teva bona acció pots demanar el do que vulguis i te'l concediré. Va ser un èxit sensacional i va anar molt bé. Va anar molt bé per justament perquè l'obra del Caldés tornés a agafar una bona revifada i bé, i encara no ha parat. No ha estat mai venidós. Perquè ja deia, em sembla que me'n fan més cas del que mereixo, però m'agrada molt que me'l facin. Que això em sembla bastant honrat, eh? L'obra i la personalitat de Pere Caldés dibuixen un llegat únic que continua present en la seva família. El conte que més m'agrada del meu avi és Els nens voladors. El que m'agrada més a mi és un que es diu El batalló perdut. Ronda naval sota la boira. El desert. El que més m'agrada és La finestra. Els contes portàtils. La glòria del doctor Larent. La ratlla i el desig. El principi de la saviesa. El dia del judici. No sé contestar-te. Perquè m'agraden molts dels contes. Seu-vos bé. Somrieu tots. El millor d'ell era com era ell, com a persona. Sí. No els seus contes. Exacte. El més important d'ell no era que fos escriptor, sinó com era ell, no? La mirada. La mirada importantíssima del meu pare. Tenia una manera de mirar-se les coses molt divertida. I això el feia, doncs, molt... una persona molt especial.